davant l'atemptat terrorista perpetrat dijous 17 d'agost a la nostra ciutat, el districte de Sants-Montjuïc, les associacions, comissions i altres col·lectius volem expressar el nostre condol més sentit a les víctimes de l'atemptat i als seus familiars. Ens preocupen les persones i no pas la seva procedència, ètnia o les seves conviccions morals o religioses. Condemnar radicalment aquest atac o qualsevol altre adreçat a la població i també qualsevol persona i organització que hi col·labori. Ningú no ens pot retallar la llibertat, ni tan sol la de poder-nos passejar per la Rambla o per qualsevol de les places i carrers dels nostres barris. Agrair les mostres de solidaritat que la nostra ciutadania ha expressat en tot moment. Constatar la maduresa amb què la nostra ciutadania, els nostres barris, ha sabut afrontar la suspensió de les activitats en l'inici de la Festa Major de Sants. Fer evident que, malgrat que el cop moral és molt dur, seguirem treballant amb més fermesa, si cal, per la cohesió social, per la superació de les diferències i pel respecte mutu. També seguirem lluitant contra la por i l'odi que promouen menys criminals. Deixar clar que quan maten una persona ens estan matant una mica a cadascun i a cadascuna de nosaltres i que la ciutadania de Sants-Montjuïc té la capacitat d'unir-se davant d'adversitat, com ja ha fet en altres ocasions, per retrobar el camí de la pau, de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat i de la solidaritat. Finalment, volem manifestar que sortirem al carrer tantes vegades com calgui per indicar que no tenim por i que seguirem endavant.